Què són els orígens? Un poble com la Vall, tan divers i que ha vingut gent de tants llocs, em sembla un tema que dona per a molt de joc. Els podem arribar a recuperar? Intentem saber d'on venim, però mentre fem camí anem trobant-se coses també distintes que anem incorporant a la nostra cultura, a la nostra llengua. Estem desarrelant-nos al lloc on vivim? Personalment crec que ens hem equivocat i hem acabat buscant més el folclorisme més que la evolució de l'origen com a tal. I Lucía, avui més que un repte, té una missió. Sí, i sols dic que avui la cosa va d'arromagar-se les mànigues i d'un ofici molt antic. Podem contar la nostra història a través de la parla? Dient Conxeta l'Ollera, podem saber que a més de que és Conxeta, és Ollera, i després ens podem dirigir a identificar una casa, i si diem la casa de la Jesusa, però que és la casa que està davant de l'Església de l'Assumpció. Comença el Cau de les Arts. Hola de nou a totes i a tots. Si estem així és perquè el capítol passat vos va agradar prou, sobretot a ma abuela, que li ho va ensenyar a tot el món. Però des d'ací, un besito, Tere, t'estime. I com de segur també estarà la gent propera als nostres convidats d'avui. D'una banda, Javier Peñarroja, benvingut. Gràcies. I d'una altra, Tere Segarra, benvinguda. Gràcies. L'altra vegada no me vaig atrevir a presentar els nostres convidats i avui no va ser per a menys, així que m'agradaria que vos descriguéreu vosaltres a vosaltres mateix en un par de parauletes. Bueno, no sé, pues soc una persona en un lleuger sobrepès, cada vegada menys moño, i que toca la guitarra un poc, i a això se dedica, sí. Ok. Teresa? Pues jo sóc una dona ja gran, en un net guapíssim i una filla estupenda, i bueno, només vos diria que això ha sigut una embola gorda. Sí. Sí, Bueno, segur que és tot superbé. segur. I, doncs va, que la Carta Pobla ja queda lluny i cal parlar de més coses. En el programa passat ens n'anaven 775 anys enrere i avui retrocederem un poc menys, però no tant amb els peus, sinó amb la memòria. Si vos dic a tots dos que esteu així que avui anem a parlar d'orígens, què és el primer que se vos ve al cap? En principi em sembla molt atractiu el tema, perquè crec que és una cosa que parlem moltes vegades en un poble com la Vall tan divers i que ha vingut gent de tants llocs, que hem vingut gent de tants llocs, perquè és difícil trobar l'origen pur de cada un. Em sembla un tema que dona per a molt de joc. És clar. Doncs mira, si vos dic que la gent que pensa, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, defineix com a origen, en l'accepció 3, com a procedència d'algú o d'alguna cosa, és el que vos imaginàveu? Jo, sí, bueno, la procedència sí, però jo crec que, a més de la procedència, tindria que ampliar-se en el sentit de que cada procedència porta en si mateixa tota una cultura i tots uns costums. És clar. I ara la pregunta és clara. Com a poble, com a gent, d'on creieu que venim nosaltres? D'on vindrem, Javi, vosaltres? Jo ara mateix d'Almenara, però no ho sé, és molt complicat. En un poble com la Vall és molt complicat. De fet, no fa molt estava parlant d'aquest tema amb els meus alumnes i parlàvem de que els valencians som un poble molt divers des de l'interior cap a la costa, no? I els pobles que estem més a prop de la costa, on la taronja, la indústria de la sabata en la Vall, ens ha portat gent de tants llocs. Al final és que portem un bagatge molt gran i molt ampli. Jo ara estic fent el meu arbre genealògic personalment i de la família de mon pare és relativament senzill fins que ha arribat a Cervera del Maestre, on ja no hi ha registres perquè en guerra van desaparèixer, però de la família de ma mare m'he d'anar a Almeria i ho tinc un poc més complicat. Igual que jo, hi ha molta gent així. Ne som molts de la maleta de fusta, que diem en la Vall, en som moltíssims. Clar. Doncs mireu, també hi ha una persona que ens ajudarà a concretar-ho un poquito millor. L'escoltem. La alpargata, la auténtica, la que evolucionó de la sandalia oriental hasta el calzado de los campesinos mediterráneos. Sigue apegada a la naturaleza con los materiales más ecológicos y más cómodos que se hayan inventado nunca. De los labradores a los artistas del exilio y de los artistas a los primeros hippies de Baleares y de los hippies a los exquisitos poseedores de refugios ibicencos y de ahí a la moda internacional.
y paralelamente de la moda al consumo de masas y del consumo masivo a las alpargatas de firmas. Y ahora, en pleno siglo XXI, la alpargata se hace un nuevo lifting y se pone a la vanguardia de la moda. Y todo eso sin despegar los pies del suelo. Uau. Escoltàvem a Dolores Nieto, de família sabatera. Son pare tenia un taller al carrer Trinitat i ella ha seguit amb el llegat familiar amb les tan conegudes sabates d'Espardenya. Com vos quedeu amb la reflexió que ens ha fet? És un resum molt resumit, però des de luego molt coneixedor del producte, no? I sí, és molt interessant. Vull dir, si estem així amb vosaltres és perquè també contribuïu d'una manera o una altra a que els orígens no es perguen. Quins serien els vostres referents o les vostres inspiracions? A mi un referent que personalment per a mi no és el que jo escolte, me'n vaig al camp de la música, que és del que més crec que puc parlar, però bé, crec que Rosalía és un exemple d'això, no? Al final Rosalía és catalana, Miguel Poveda és un altre exemple d'això, Miguel Poveda també és català i són referents en el Miguel Poveda en el flamenc i Rosalía en el trap, però amb molta influència del flamenc, últimament ja fent coses més elaborades, però sempre amb eixa arrel, no? Després no podem obviar dins del món de la música, tots coneixem grans cançons valencianes com pugui ser el cant del velatori, no? Que el va popularitzar el Botifarra, però que ja es feia molt abans. Sí, i ara... l'Imara el té gravat, també jo el vaig aprendre. I quina diferència n'hi ha entre el cant del velatori i un fandango, per exemple, o entre el d'on siga o les malaguenyes d'on siguen i un fandango, unes malaguenyes, uns verdiales flamencs, no? No hi ha pràcticament ninguna diferència. I per tant això ens diu que tampoc som tan purs ni tan originals com moltes vegades ens creiem. Tot torna. Clar. Sí. De fet, les veus en este país nostre valencià són veus que jo dic que siguen de la... Cantes el que cantes, ve de la mar, ve de la panxa, no? Ve de les aigües. Per tant, ja com dia abans, una riquesa inspiradora, clar que inspiradora, però inspiradora és de la cultura, és la llum, són els sons... Bueno, jo crec que tenim molta riquesa. I que són fills del Mediterrani. Jo vaig estar l'any passat a Sicília i en un poble, que no recordo el nom ara, vaig veure en un forn uns pastissells de massapà en forma de fruites i en color de la fruita, no? Pues veies plàtans xicotets, massapà, tots sabem de què estem parlant, és la mocadorà, no? Efectivament. I dius, clar, és que entre un sicilià i un valencià quina diferència n'hi ha, però és que ni tan sols a nivell racial, ni de vestimenta, ni de cultura, ni de res. Pot ser de l'idioma, però tampoc tanta, perquè els italians pensaven que jo sabia parlar italià i jo el que parlava era valencià amb accent argentí, ja està. Però això, per tant... On està la línia, no? Clar. Totalment. I jo crec que ara ja estem un poc molt més situats i a casa també, i ara a mi així m'eix com una primera reflexió inevitable. Tot això s'ha perdut, no? Entonces, ara què fem? Intentem recuperar-lo, avivar-lo o ho deixem com a part de la nostra història? Jo no diria que s'ha perdut, jo crec que està latent, perquè de fet, quan parles, jo que parlo ara de vegades en el meu net, parlen gent jove, jo crec que en un poc que càubrigues i que parles, que cantes, que escoltes, que s'enganxen, o sigui, els agrada, jo crec que està latent, no s'ha perdut. Per tant, no seria tant recuperar, sinó no perdre-ho. Mantindre-ho. Perquè jo crec que la gent jove té ganes perquè el que parlàvem abans dels orígens, jo crec que necessiten saber d'on venen per poder projectar cap on van. O sigui, si un no sap d'on ve, és molt difícil que puga tindre clar el camí, no?
i jo crec que és fonamental, molt, molt important, que no és que se recupere, sinó que no se perga, que no se perga. I arrelar a la gent, Sí, no? sí, sí, molt important. Totalment. Jo també tinc un punt en això, i és que jo crec que el buscar la puresa al final el que fa és allunyar a la gent. Les coses han d'evolucionar de manera natural. Si no fora per l'evolució seguiríem fent foc en dos pedres, no? I ara tenim misteres, i elèctriques a més, d'estes molt atòmiques, no? Per tant, el que no hi ha que intentar és, hi ha que conèixer la puresa, hi ha que saber d'on venim, però no hi ha que quedar-se en la puresa de res. Jo és que crec que és una pèrdua de temps i crec que així és com aconseguim allunyar-nos de les coses i que cada vegada anem quedant-nos més arrere, no? Potser s'ha de mantindre una filosofia, però la forma no necessàriament s'ha de mantindre pura, ha d'evolucionar amb nosaltres, Exacte, perquè si no com seguiríem tot. fent foc en dos pedres. Clar. Sí, perquè és que, a més, el relat se va construint. Vull dir, venim dels orígens, parlem dels orígens, intentem saber d'on venim, però mentre fem camí anem trobant-se en coses també distintes que anem incorporant a la nostra cultura, a la nostra llengua. A tot. No? Ara diem paraules, jo us dia a la meva família, van a fer-me no vull ni dir-ho perquè m'és mal, Clar, una paraula que mai havies escoltat. I el meu net se riu perquè me diu, ja, que no se diu així, no? Clar. Jo diria, una entrevista, ja està. Inclús anem incorporant al llenguatge paraules que també ens enriqueixen, no? Tampoc tenim que estar, jo ara no vull dir-ho així perquè, no, hi ha que fer un esforç, sobretot la gent de la meva edat, que ens costa un poquet, Hi ha moltes coses noves. Incorporar, però és divertit, jo penso que és divertit. No, divertit sobretot. És divertit. I també nosaltres sí que coneixem un poc d'on venim, com ha estat tot, però creu que una persona de 16 anys sap com s'ha format el nostre poble, sap per què parlem de la manera que parlem, per què cantem X cançó, sap la nostra història, creieu? Potser no li interessa i ja està. A mi no m'interessava gens quan tenia jo 16 anys. I crec que és normal, crec que no passa res, no és necessari. Moltes vegades hi ha que fer que la gent descobrisca les coses, no hi ha que posar-li-les en calçador. Clar. Una manera que a mi em sembla molt interessant és a partir del que per a mi és el millor disc de 2025. Per a mi el millor disc de 2025 és el DTMF de Bad Bunny. És el millor disc en diferència de 2025 per a mi, i entre altres coses parla molt de l'origen. Parla molt de l'origen puertorriqueny de l'autor, de la història, i al final jo crec que la història d'aquest disc és un poc ajudar a descobrir, més que posar en calçador, no? Sí. I crec que hem de fer un poc més d'aquestes coses, és acompanyar de la mà, portar, i al que no li interessa, no passa res. No passa res, és que hi ha gent que simplement no li interessa i és que no passa res. No, clar. I per tant, no ho sé, jo crec que és això, és acompanyar de la mà, més que fer que li interessi obligatòriament. Jo recorde que quan començàvem a escoltar els Beatles, els pares no és que ens ho prohibiren, però això és peluts, això és el dimoni, no? I a més ballàvem contorsionant-nos, i després en el rock ja, per supost, era com endemoniats, estar endemoniats. I jo, sobretot, la gent de la meva edat sabem el que és això, perquè jo he nascut a mitjans dels 50, vol dir que estàvem eixint de la postguerra. I clar que n'hi havia prohibicions, però prohibicions també culturals, és a dir, celebracions culturals que en la república se celebraven i que després, quan va vindre la dictadura, no se podien celebrar, com per exemple Carnestoltes. Per exemple? Per exemple. Que m'han xivat a mi, no? Que justament Carnestoltes és una cançó que els dos vos sabeu molt, i per exemple, què es perd quan perdem una cançó aixina de lligada a la història? Jo és que
Jo no he viscut una època de censura, gràcies a Déu, he viscut una època ja molt allunyada del món de la censura, clar, inclús després de l'aperturisme. Jo soc nascut l'any 90, per tant ja ha sigut després de l'aperturisme dels anys 80, i el que he viscut és un aflorament i un reaflorament de la cultura, i jo crec que vam arribar a una època meravellosa durant els anys 2000, pot ser la primera dècada dels 2000, no ho sé. I crec que després hem acabat barrejant una cosa de la que estem parlant avui, que és l'origen, amb la identitat. I això crec que és un problema. Crec que és un problema perquè crec que són coses que allunyen. I a mi generalment no m'agrada, crec que la identitat una persona la pot triar, bueno, això és una cosa ja molt personal, però l'intentar, torna una altra vegada al que parlava abans de la puresa, crec que s'ha intentat arribar a una puresa en el que personalment crec que ens hem equivocat i hem acabat buscant més el folclorisme més que l'evolució de l'origen com a tal. Si m'expliques com aquesta diferenciació de què és el que ens fa valencians com a poble. No ens fa valencians absolutament res. Que tu no vulguis que te faci valencià. O sigui, te pot no agradar la paella, te pot no agradar la jota ballera, te pot no agradar, i no passa res. I eres valencià per castig o no, no? Però, o per bendició. O per bendició. O per castig o per bendició. Però crec que el post-aperturisme ens ha portat a tot el contrari de la censura, que al final acaba sent un poc una altra forma de... No vaig a dir censura, perquè no, gràcies a Déu no vivim una època de censura, ni molt gràcies menys. A Déu. Però sí en una època d'identitarismes en aquest aspecte. És que potser, Javi, no està explícita, aquesta censura, però sí que és de veres, i penso que és un tema molt interessant, el tema de la identitat, no? Sí que és de veres que segons el que dius, fas o amb t'arrimes, sembla que eres menys o menys valencià. I crec que això és el problema. Que està molt velada també de vegades. Crec que això és el problema, perquè també què és ser valencià o què és ser de la Vall, no? La Vall em sembla un poble molt millorable en molts aspectes, però... Cadascú, clar. Sí, en molts aspectes. Tot és millorable en aquesta vida. Sí, és cert. Algunes coses més que altres. Però aquesta identitat ballera com a tal, per exemple, una de les coses que a mi personalment no em sent gens identificat és quan es parla dels valencians i en especial dels ballers, en què hem de ser obligatòriament molt festers, no? I molt oberts i molt... I no és cert, o sigui, ja posem damunt de la taula de que hi havia gent per a tot, que la Vall era un poble on hi havia gent per a tot i hi havia pobles que tenien més festes que la Vall i que no passa res. I que tampoc som un poble excepcional si ens comparem amb pobles del voltant. No som en absolut un poble excepcional. Ens agrada molt la tonteria eixa de els balleros. Quan un americà va arribar a la Lluna ja n'hi havia de la Vall fent caragols, ahir ens agrada molt jugar amb això, però no és cert, no? I menys avui dia, quan, tornant al tema de l'origen, doncs molta gent ja estem barrejats, gent de fora, no? Sí. Un per poble tant, de barreja. No és censura, sinó crec que és l'altre extrem, que és la creació d'una identitat falsa, no? I crec que això no ajuda. Clar. Doncs mireu, ara anem a escoltar el segon i l'última nota de veu d'avui. Y parece ser que hay algún dato, no se sabe si contrastado, que ya habla de la aurora allá por el siglo XVII. En mi modesta opinión, la problemática de mantener las tradiciones estriba principalmente en el desconocimiento de las mismas. Yo mismo la desconocía, me informó un amigo y ya llevo casi 20 años en ellas. También opino que las tradiciones se debería de informar en colegios e institutos, a modo de reportaje didáctico. La aurora dispone de algún que otro CD o pendrive. Yo mismo, al hablar de la aurora, hay quien pregunta qué es o qué es. Luego, cuando nos escuchan cantar, se quedan bastante sorprendidos por estos cantos que no habían oído nunca. En la actualidad somos 33 auroreros, con edades que oscilan desde el más joven de 40 años al más mayor de 95.
estando abiertos a todo el que quiera pertenecer. Esta tradición no se puede, no se debe perder. Clar. El que sonava per ahir és Cristóbal Soriano, forma part del grup d'Obreres de la Vall, que és un cant mil·lenari amb molt de relleu, amb molt poc de relleu, que precisament està també a punt de perdre's, no? Si ens fiquem a tirar culpes, a qui creieu que té la responsabilitat de que passen coses com aquestes? No crec que puguem parlar de culpes. Crec que podem parlar de gent a qui sí li devem que encara se conserve. I perquè al final és normal, les coses se perden, no? I on se quedarà el nom de l'artista? Què? On se quedarà el... El nom de l'artista és... Jo ho veig una autèntica tonteria. Passava... O sigui, quantes obres coneixem que són autèntiques meravelles, de les quals no coneixem l'artista, i l'artista fa 800 anys que està mort. Per tant, el nom de l'artista és secundari sempre. Crec que també hem arribat a una època de personalisme. Bueno, hem derivat a això un poc cap a l'art, no? Però tranquils, o totes les obres també que estaven... És que ara que m'interessava saber la seva opinió. Clar. O també totes les obres que estaven fetes per dones i després les signaven els homes, vull dir... Sí, per això... També els artistes no eren els artistes que diuen que eren. Entonces, ni les autores literàries. Sí. I ja per acabar, m'agradaria que me fareu un favor. És que m'he quedat amb ganes d'escoltar-vos cantar Carnestoltes. Entonces, no sé si vos agradaria, vos animaríeu. Però abans, hem parlat dels autors, hem parlat de la cançó popular i un poc hem de parlar per què anem a cantar Carnestoltes. Per supost. Perquè... Tere, d'on ve això de Carnestoltes? Esta cançó, com dia abans, la cantava la quadrilla de Galí, per lo que dius tu antes, Javi, de les associacions, però és que els ballers, jo crec que necessiten això per associar-se. La qüestió per ajuntar-se, no? Sí, I fer alguna cosa junts. Sí, però que facin una penya, no té. Sí, no, la quadrilla de Galí, desde luego, no... Però no bevien del pressupost de l'Ajuntament. No bevien del pressupost municipal, Ahí està la cosa. Efectivament, això és el que volia dir. Pues era una colla que s'ajuntava per a fer música, per a fer versos, hi ha un versador, músics, tocaors i cantaors. I claro, se reunien en ma casa perquè m'abuelo Galí, jo soc Teresa Segarra i Galí, m'abuelo Galí era el president, com ara eixirà en la cançó, i claro, jo m'he criat sentint-los cantar, sentint-los versar, i bueno, ells, com en la República, sí que se celebrava Carnestoltes, però després la dictadura se va prohibir, no? I ells el que feien era celebrar la Protonacà. Continuaven celebrant-ho, continuaven disfressant-se. Jo tinc fotos molt boniques d'un dia que per el passacarrer de no sé què, perquè clar, ells una de les característiques que tenien és que feien molta crítica, inclús política, però disfressant-la, no? Utilitzaven molt la metàfora, l'exageració i tal, mig de broma, mig... Eren tremendos, la veritat, i eren homes de renaixement, o sigui, en aquell temps ja com escrivien, com jo recordo, fer els deures allí, mentre ells estaven allí fent música o cantant, i jo feia, quan són dos, no sé quantos, pam, no? Eren homes molt instruïts ja en aquell temps. I Carnestoltes ve d'ahir. Jo la vam recuperar, jo vaig començar a cantar-la en un grup que es deia Blavons, en els anys 80, i després, per circumstàncies, ens vam trobar, Javi i jo, la vam tornar a fer, la vam tornar a cantar, i és una cançó molt bonica, però sobretot molt reivindicativa del disfrut de la vida, no? De celebrar la vida i de disfrutar-la, en 4 cosetes, no? I tot el que va ser i tot, el significat que té com a tal. Sí, Carnestoltes moltes voltes, sí, molt bonica, molt bonic, sí. Pues tinc moltes ganes d'escoltar-la, la veritat. Pues a veure què mos ix, Javi. Anem allà.
I un dia de carnestoltes, quan plovia pel matí, s'ha reunit una colla i en casa sento galí. I un bon morter d'allioli i una bombona de vi. Tots els que passen dient bon dia passarem avui. Sardines fregides i en abundància de pa, carn i costella, botifarra i cancel·lar. També teníem de pernil algun trosset, botifarra catalana, llonganissa i xoricet. I en acabar d'almorzar i de divertir-nos amb tot, m'emprenguérem pa dinar, ple d'arròs un paelló, carn de conill i costella, i en abundància de vi. Tots els que passen dient bon dia passarem avui. Joaquín de Funes estava en la reunió, Santo Facundo, Garribaldi Pallardó, José Mandel, Betumet el cantaor, Patricio Antonio de Cola i Ramon el Cardador. I a vosaltres, que encara vos note pendents a l'altre costat, prepareu-vos per a viatjar un poc més enllà, a Castelló de la Plana concretament, on ens hem deixat a la nostra companya Lucía, que està a punt de recuperar l'ofici ceràmic. Ho aconseguirà? Hola, Sergio. Què tal? Escolta, quin espai més bonic, com és espectacular, què és tot això? Pues això és un espai, és una associació ceràmica on es va crear en el 2019 i res, on estem treballant el meu company Aref i jo, estem treballant la nostra marca, que és Matèria. I com és això de dedicar-se al fang? Molt dur, però molt agraït, així que vols provar-ho? Vinga, clar. Escolta, com va ser això de dir jo puc viure d'això? Pues jo vaig estudiar Belles Arts en València i al finalitzar me vaig plantejar què fer en la meva vida i per casualitat vaig acabar en Castelló fent ceràmica artística en la ESD i jo crec que en Castelló n'hi ha una oportunitat molt gran per fer ceràmica i més artesanal i me vaig tirar a la piscina. Però és una opció viable, vull dir, donar perretes? N'hi ha mesos i mesos, com qualsevol autònomo. Però bueno, sí, de moment sí. Encaretes de fuster, diccionari normatiu, ABL, hooligans del segle d'or i la renaixença, estampetes d'estellers de la cartera. Va, primers tips. Vale. Ara ja que està centrada la peça, vale? Comencem a obrir el forat. La gent que ve així a aprendre fang, quan li costa? Pues depenent si comencem a fer torn o comencem a fer com les tècniques més bàsiques, com la del pellizco, el xurro. Quin tipus de gent és la que busca un lloc com aquest? Pues tenim a la gent que vol donar classes i després les empreses que potser volen que les solucionem algun problema tècnic o particulars que volen, per exemple, detalls de boda o... Tenim diverses persones que busquen aquest tipus d'espai. Ara està de moda Instagram. Què hi ha de postureo i què de consciència en la gent? Pues jo el que veig a Muntó és que n'hi ha molts tallers de ceràmica,
però que no donen ceràmica, sinó que es donen sols tallers. I ahí és on ens diferenciem nosaltres, perquè nosaltres ens estem especialitzant en ser ceramista, on te solucionem qualsevol problema tècnic que tu tens. Bueno, Lucía, vols provar tu? És el teu torn. Vale? Ens canviem? A veure, Sina, no? Sí. Per així. Vale. I ara sí? Sí, espaiet, molt bé. Bueno, molt bé no, però... Espera. Intenta pujar-ho. Espera, és que va molt de pressa, no? Així, no? Sí, Sí que no? sí que no. Ah, escolta, jo crec que això no és el meu. Ja. Vosaltres teniu una part de producció i venda. Penses que la gent comprèn el valor que té? No, la gent s'espera que siga més barat o no valora el producte artesanal com a tal, sinó que no poden competir, per exemple, com a Ikea o comprar en algun puesto molt barat. La gent s'espera això i no compra. Jo ara entenc més el valor d'esta feina perquè jo no podria fer-ho. Teniu algun encàrrec en el que esteu treballant? Pues tenim diversos, però ara mateix tenim una comanda de la Vall d'Uixó. Anem a rentar-nos les mans i m'ho ensenyes. Vale. Vull fugir d'aquesta ciutat. Sí que teniu feina, sí? Què és això? Això és la comanda que te vaig dir abans sobre la Vall d'Uixó, que estem fent els carrers, les nomenclatures dels carrers. Què estàs fent, Tassi? Pues ara estem esmaltant les bases en un blau i després hi ficarem el que és tota la nomenclatura en un sistema de trepes. I si hi ha algú que està a mig camí pensant si valdrà la pena dedicar-se a això, què li diries? Que és molt dur i que són proves i proves i més proves, com això, moltes hores, però bueno, al final jo crec que mereix la pena. I ta mare què te va dir? Que no sabia on me ficava. Tornem a set perquè ja vos havia dit que el programa d'avui venia carregat. Així tenim al meu costat a Josep Cargallo. Ell no ho admetrà, però és una eminència en termes de parla oral. Hola Josep, benvingut al Cau de les Arts. Hola, Natàlia, moltes gràcies per haver comptat en mi per a facilitar la informació que cregueu convenient. Clar. Jo tinc així una inquietud, i te la vaig a dir directament, és, podem saber d'on venim a través de la nostra gent? Sí, a veure, la vida d'un poble, la gent que la conformen, formen part de la història del nostre poble. Són part d'una herència que es diu patrimoni, en la qual tots rebem de nostres avantpassats la seva vida, la seva història. Ixa part de patrimoni, nosaltres estem molt acostumats a identificar un patrimoni material, com és veure un edifici, una església, un jaciment arqueològic, però també tenim una altra part que és la part cultural, on ahir sí que la vall està molt carregada en tema de gastronomia, festes, i entre elles hi ha un que se diu el signe d'identitat, o sigui, el que ens ha d'identificar com a persones mitjançant uns malnoms. Este possiblement és el més difícil perquè no té una continuïtat com tots estem acostumats en la vall, que hi ha moltes festes i se veuen. Tots estem acostumats a una banda de música que apareix en un passacarrer, però el tema dels malnoms se parla en el carrer. Si la gent no conversa, normalment no escoltem, i això és una part. I per què creus que ja no se gasten els malnoms? Vull dir, la gent de la meva edat, o inclús més joves, ja no es gasten. Jo suposo que, com acabé de comentar, si els malnoms estan lligats a la vida de la conversació i de la identificació de les persones des de la vida del carrer, el que la generació d'avui en dia sí que està pel carrer, però el moviment del que se fa al carrer és molt diferent. La relació que se fa no és la mateixa. En seguida recorrim que tot el que ha canviat són les xarxes socials. De fet, aquest programa utilitza les xarxes socials. Exactament. I serà una eina per a poder donar a conèixer aquesta situació per a que la conversa siga.
però tu sabràs més que jo i per lo que jo veig ja dels meus fills, que siga que la conversa i la informació va per altres mons. Totalment. I així que... I que no se diga que des del cau de les arts no intentem recuperar-los. Ara m'agradaria que gastem les xarxes socials per a que digueu malnoms o malnoms de familiars propers vostres en els comentaris. Animeu-se. Saps què he notat jo? Que, per exemple, els acudits ja no són com els d'abans, igual que tampoc les dites o les frases fetes. M'agradaria si pots fer un xicotet recull de les que més t'agraden. Bueno, jo abans d'això, ja que no sé si ja que heu tocat els malnoms, possiblement per a que la gent s'animara, se podien fer referència a alguns malnoms. També. I, bueno, per dir un poc el fil conductor, recollint el que acaba de dir, que és la identificació, doncs els malnoms han servit per a donar-nos a conèixer avui en dia el que vosaltres dieu, si això tenia herència en la vida d'un poble, és que coneixerem molt de la història de la vall estudiant els malnoms, perquè hi ha malnoms que ens diuen simplement identifiquen una persona. No sé, si me pot ocorrir a mi Conxeta la Ollera. Dient Conxeta la Ollera, podem saber que a més de que és Conxeta, és ollera, ens està dient que tenia una professió que ha sigut molt particular, que són de les olleries. I després ens podem dirigir a identificar una casa, i si diem la casa de la Jesusa, pues és que són de la vall, saben perfectament que és la casa que històricament se diu que és de la comtessa de... no sé, no m'hi ve al cap, però que és la casa que està davant de l'església de l'Assumpció. Bé, pues I en temes de dites o alguna dita, frase feta... No sé, podia comentar també en aquest sentit que s'ha creat algunes dites tòpiques que se diuen, i és que s'identifica també als pobles per algunes dites tòpiques, que és aquella que, per exemple, se diuen que en Artana són sariers, en la Vall Espardenyers, en els Lira Taponers i en Tales dels Rainers. O sigui, d'alguna manera identifiquen a cada poble en la seva activitat comercial. Per citar una altra dita d'això, que així també és recurrent, i que les dites tòpiques, a banda de que ens donen una informació, també hi ha algunes que són vegatòries, no? Que vol dir que a molts no els agrada. Així, no sé si heu escoltat lo de Fondeguilla en un barranc, la Ballena Costera, Xilxes en el camí, baix del Camí Real, i Montcòfar en la Garrofera. O la que, per a poder festejar, ningú com és de la vall, que porten sombrero i capa i se muden de dalt a baix. Hi ha moltes, claro, hi ha... Perdona, Ivendre, doncs moltes gràcies, m'han agradat molt. I, Josep, la causa d'esta pèrdua, tu creus que és la mateixa? Perquè al cap i a la fi som nosaltres els que hem canviat la manera de relacionar-nos. Sí, però és el que acaba en un moment ha comentat. No hi ha una manifestació avui en dia en la que això se puga recuperar. Per lo que ha comentat, hi ha moltes expressions culturals en la que se poden continuar perquè hi ha associacions que les poden recuperar i que tenen una transversalitat física, o sigui, que se pot mostrar. Els malnoms no se poden mostrar, se tenen que utilitzar. Entonces no pot ser. Entonces la manera de que se continuen, si no se pot crear aquesta conversa, perquè jo crec que serà difícil que els joves com vosaltres creen un vocabulari que no és usual, entonces pues, això l'únic que se pot fer és en tallers i en coses, però com altres, com podríem estar parlant del valencià o d'una cosa que se vol recuperar perquè n'hi ha indicis de que s'està perdent i no se vol. Jo no sé la importància que pugui tindre la gent en què els malnoms se continuen. Clar. Perquè això sí que ens estan dient el que és, però és que se creu els joves d'ara, que no sé si ve al cas, però m'imagino que si se continuen creant, el que passa que aquests malnoms que bategen a la gent, sembla, per lo que jo puc interpretar, que siguin més despectius, més de fastidiar-nos, de treure com un insult, alguna cosa. Per sort són molt curts, perquè crec que només tenen la vida d'aquest moment, perquè com ja després no passeu, se n'eixiu de l'institut, n'eixiu de l'escola, o deixeu el món del treball, i cada un se'n va d'allò, i entonces no se continua. Els malnoms que nosaltres hem heredat seguien perquè era l'única manera que tenien. O sigui, avui en dia anem a comprar a un supermercat. Abans anàvem al forn de rosca, al forn de tal, tenia el comerç, tenia el nom com a cognom.
I avui Clar, en i dia continuava per I avui en generacions. dia ens creem una trentia de nomenclatura. O sigui, això ho porta els temps i no podem fugir. Entonces, més o menys sé per on vas, però llavors tu què diries? Que eres optimista o pessimista? Creus que podríem realment canviar el nostre vocabulari d'una manera per a utilitzar totes aquestes coses que s'han perdut o veus una tasca impossible? Jo no vull pegar ni optimista ni de catastrofista, diria que soc realista, en el sentit de que un pot fer tots els esforços, però quan la situació és la que és, resulta que no és possible. No passa, possible els malnoms és més complicat per lo que acabo de dir, perquè no té eixa entorn que el pugui propiciar, però això també n'hi ha altres situacions en les que també han parlat d'oficis i avui en dia ha posat l'exemple de l'Oller i l'ofici per tecnologia també se perd, o sigui que no és soles. Que la cultura és una llàstima, jo crec que per això estan les institucions i estan totes les maneres que en un poble, quan se té una voluntat de respectar o de conservar una cosa, n'hi ha que fer un esforç i n'hi ha que crear-lo. Si no té una amplitud molt llarga, almenys que tingui una amplitud col·loquial en algun entorn. La resposta optimista la teniu vosaltres, que sou les que heu de fer ús. Jo l'únic que puc fer és un romàntic i dir, ojalà. Tant de bo, sí, totalment d'acord. Pot ser en els malnoms, és una cosa més de societat, però pot ser les dites o les frases fetes sí que podem fer un esforç per a mantindre-les. N'hi ha una part que encara pot servir en el tema de la parla, n'hi ha algunes expressions en la qual, perquè és una icona de la Vall i tu la coneixeràs, lo de la forma de saludar molt típica d'ací. Lleblleira, no? Perquè entonces això està... Que no se perga. I la forma de dir mone o anem, mone, en vez de anem sent, n'hi ha diverses. O inclús, per citar una altra cosa, tenim 3 paraules genuïnes que per ser així, suposa que se podrà mantindre, que dir una paraula genuïna vol dir que només se parla així a la Vall, no sé si ho sabreu. Heu sentit parlar del bodí o bodina, que és una expressió única d'ací, que la seva història és molt simple. Bodí és un cognom d'un burrianer que va vindre així a la Vall a viure i que tenia el mal costum de que era molt bodí. En aquell moment no era bodí, era tafaner o era curiós i va començar a dir pareixes bodí referint-se al cognom d'aquell, però que després al final se va quedar bodí bodina per allò que tots que eren curiosos. N'hi ha una altra que és l'antemós, que és la forma de referir-se a un que molesta i que també és propi d'ací, i l'última és aixomo, que això ve de la frase esta famosa de Ece Homo, de la Bíblia, de la vida de Jesús, i que així, per deformació, en vez de dir Ece Homo, diu aixamo, que vol dir que és una persona malferida. O sigui, quan un està malferit, això, en fi, és una curiositat, que són 3 paraules. D'ahir podíem parlar ja dels desficiós, n'hi ha altres que n'hi ha moltes paraules, que això jo crec que encara és més fàcil de mantindre, perquè, però sempre formem part, torno a insistir, de la parla i de la comunicació. Una intenció. I de la comunicació. Doncs moltes gràcies, la veritat que no tenia idea de l'origen d'aquestes paraules i les gastem diàriament. Així que, Josep, moltes gràcies per haver vingut avui ací i haver-nos transmès esta sabidoria i moltes gràcies per haver acceptat participar-hi. Pues nada, yo esperar com a optimisme que algú a partir d'aquest programa tinga la inquietud de consultar-ho, i en fi, mantindre la llengua. Que se documente per les xarxes en llocs que n'hi ha aquest tipus d'informació, i concretament de la Vall també hi ha molta informació i que se pot fer consulta i a veure si això contribueix. Clar que sí. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Vinga. Del programa d'avui no us podeu queixar. Quin goig de convidats, temes i d'orígens. Si és que ja ho sabeu, a la Vall tenim de tot. Bé, de tot no. Sabeu què ens falta? Un o un orfebre? O realment hi ha? Ale, fins al pròxim capítol.